Bon dia, soc Josep Guia, professionalment doctor en matemàtiques i en filologia, professor durant molts anys, tota la vida, de la Universitat de València, i políticament soc un dels dirigents independentistes, dirigent del Partit Socialista d'Alliberament Nacional dels Països Catalans. I el meu compromís polític ja ve de molts anys, des d'abans de la mort de Franco, que ja vaig ser detingut i processat, fins a època recent, i en aquella època, per exemple, els 10 de l'Aquàs, que va ser una detenció molt sonada, i avui hem de parlar, segons m'ha convidat l'amic Ernest, sobre el tema del procés d'independència del Principat de Catalunya i com això afecta al País Valencià. Aleshores, una primera constatació que a mi m'agradaria fer és que sempre el País Valencià s'ha emmirallat en el Principat. Sempre hi ha hagut una relació molt estreta i molt de seguidisme, en el bon sentit de la paraula, de tal manera que les coses que passaven en el Principat, culturals o polítiques, o fins i tot de vida quotidiana, tard o d'hora acabaven traslladant-se en major o millor fortuna, en pitjor o millor fortuna, al País Valencià. Des de les exposicions, o la mateixa Renaixença, o l'edició de llibres, o conferències, o fundació de partits polítics, o fundació de parcs d'atracció. A vegades es copien per a bé, a vegades es copien per a mal, però sempre ha estat així. I tant és així que això marca una mena de determinisme històric, de tal manera que si el Principat esdevé independent, la independència tard o d'hora arribarà també al País Valencià. Però clar, hi ha forces que s'oposen a ella, forces de l'oligarquia espanyola, dels poders factis policials, judicials, de l'exèrcit, polítics espanyols i econòmics, que s'oposen i que fan tot el que poden, no ja ara, sinó de sempre, per borrar la condició de nació catalana que ens pertany als valencians. I aleshores, en aquest sentit, és previsible que s'incrementen encara els atacs a tot allò que puga considerar-se catalanista al País Valencià. Però no hi ha tot allò que puga considerar-se catalanista, sinó simplement a tot allò que puga ser merament valencià. Valencià conseqüent també serà atacat i també serà, diguem-ne, reprimit per part de l'estat espanyol abans de la independència del Principat i després de la independència del Principat. Però justament aquest nivell de repressió i aquest nivell d'espoli, d'espoliació econòmica provocarà, com ha provocat en el Principat, que molta gent ja no li vinga bé el projecte espanyol, que és un projecte d'extermini, és un projecte de robatori i és un projecte que empobreix tot allò on domina, excepte l'acord. Tot està sempre al servei de l'acord. Des de les colònies americanes, quan en tenien, fins als països catalans, quan encara estan sota el seu domini, però fins i tot la mateixa població de Castella empobrida per enriquir i mantenir un acord artificial enmig d'un parar. Aleshores, aquesta reacció és previsible que hi hagi gent, com deia Cánovas del Castillo, que vulgui deixar de ser espanyol. En concret, la frase de Cánovas del Castillo, que era un polític conservador espanyol, pronunciada a conseqüència del desastre del 98, era que al final solament és espanyol aquel que no puede ser otra cosa. I evidentment el seu projecte és tan atractiu que fa que la gent pegui a fugir a la mínima possibilitat que tinga. Respecte al tema concret de com se pega a fugir, l'objectiu és la independència respecte a la metròpoli, i pel mig ha aparegut l'etiqueta dret a decidir. Aleshores, jo sobre això vull dir que la independència és un objectiu i el dret a decidir és un mitjà. I jo m'estime més plantejar directament la lluita per l'objectiu, que a més ho entén tothom sap què vol dir independència, i uns estaran a favor i altres estaran en contra, però no hi ha ningú que no ho entenga. En canvi, si tu dius lluitem pel dret a decidir, has de fer un curset per explicar què vol dir això.
I, clar, això, des del punt de vista dels eslògans i de la pràctica política, cal tenir-ho en compte. El dret a decidir cal explicar-lo i, a més no és un objectiu per ell mateix, és un mitjà per aconseguir un altre objectiu. L'objectiu veritable és la independència. I ara bé, a més, quina independència des de la perspectiva valenciana? Doncs des de la perspectiva valenciana el meu objectiu d'independència és la unió política amb l'estat independent català, en condicions d'igualtat, però formar tots un únic estat. No veig estats diferenciats, no veig la possibilitat que els valencians per nosaltres sols puguem salvar-nos com a poble, i salvar-nos econòmicament, i salvar la nostra indústria, i salvar les nostres, allò que diuen els que no creuen en elles, senyes d'identitat, que és una expressió prou estúpida, però en fi, fins i tot per a salvar les senyes d'identitat, l'única possibilitat és que els valencians anem junts amb la resta de gent de la nació catalana, de Salses a Guardamar i de Fraga fins a Maó i fins i tot l'Alguer. Què més podríem comentar sobre això? Doncs que independència del País Valencià és incorporació a la independència conjunta i en condicions d'igualtat de tots els països catalans. Pensar que tenim un futur negre els valencians. De fet, no és que tenim un futur negre els valencians, és que el present ja està prou negre. Han desmuntat la xarxa financera i les caixes del País Valencià, estan enduent-se totes les fires, no es fa el corredor mediterrani, estan enfonsant-nos. Ja estem d'allò, abans érem rics, i era una zona conceptualment ric, però a base de maltractament i d'espoliar-nos i xuclar-nos la sang, ja som una de les autonomies més pobres de l'estat espanyol, o estem en la banda de les autonomies pobres. I, per tant, el que és negre és el present. El futur no és negre, perquè els valencians, com el conjunt de la gent de condició nacional catalana, són gent emprenedora i són gent que allò que de les pedres se'n fan pans, i aleshores sempre hi ha un espírit de renovació i de superació i de renaixement i de renaixença, i això ho tenim en l'economia, ho tenim en la cultura i també ho tindrem en la política fins a esdevenir, com hem estat a altres èpoques de la història, un poble lliure i creatiu.